Què t'ha mogut a participar el dia d'avui? Home, doncs perquè penso que la Diagonal necessita una reforma perquè sigui més útil pels ciutadans en general. Perquè sempre pensem que ha de ser tot pels cotxes i tal, i també pot ser pels cotxes, però una mica ha de ser més útil perquè està obsoleta. I has portat cotxe també per fer la demostració? Hi ha hagut molt caos o tot molt ben organitzat, no? Molt ben organitzat. Què pensa de la jornada d'avui? Bueno, que és una jornada reivindicativa per especificar que realment el nivell de transport públic està de potencial màxim. Està de potencial màxim. Bueno, tot un èxit, no? Sí, i realment les perspectives que tenien aquesta setmana semblava que podia quedar una mica curt, però la gent ha respost i al final s'ha complert tots els objectius que es havien pronosticat. Sí? Què és el que us heu mogut? Doncs, bueno, jo visc aquí al costat i faig servir la Diagonal cada dia i veig que no funciona. No falta un canvi. Sí. I creieu que, bueno, tot el que sigui potenciar el transport públic seria el millor? Però jo he vist que allà a Sagrera i clar, anar fins allà de la Diagonal una hora pels matins. Hoy a participar hoy. Bueno, era para participar un poco de la prueba, para ver qué resulta la Diagonal, ¿no? Qué queda, para poder colaborar un poco. Todo lo que sería potenciar el transporte público, bueno. Sí, bueno, yo soy usuario de bicicleta, me gusta moverme por bicicleta y uso bastante el transporte público y me parece una buena iniciativa, y si la Diagonal mejora y ayuda a la movilidad de la ciudad, me parece genial y me gustaría participar. Com us ho heu passat avui? Molt bé. Sí? Què heu après avui? Que no es tenen que fer servir tants cotxes, es tenen que fer servir més el transport públic per no contaminar tant. Molt bé, molt bé. I has participat en tot? No. Amb què? No? Has vingut des del principi, no? Però no has portat el teu cotxe? Sí. El conduïes tu? No. I a l'autobús has vist? Sí. I el tramvia i tot, no? Sí. Què és el que us ha agradat més? El tramvia. El tramvia? Perquè contamina menys. I és el que hi caben més persones i és el que menys contamina.